Estimades, fantàstiques, autèntiques, com esteu? Benvingudes i benvinguts a un nou episodi de Varietés a les cantonades. Avui, en una mica de risc, mos tornem a trobar a la ciutat estimada de Roquetes. Per què? Perquè nosaltres aquí estem molt a gust, catxull del bo, però Roquetes no és només festes, és paratge. Mireu, on estem? A la falda del port. Heu tingut mai una cita a l'Observatori de l'Ebre? Ja m'ho contareu. L'última vegada vam vindre a conèixer la reina del cabaret, a la Montserrat Mar Rosales, i avui a una altra reina. A veure qui serà. Col·lectiu Cultura presenta Varietés a les cantonades. Els seus amics tenen molt clar qui és ella. Ella és una supermare, una superdona, una superamiga i una superperiodista. Avui anem a conèixer a la super Neus Barberà. Hem quedat aquí en ella, a la seu de Surt de Casa, un dels seus projectes. Bueno, doncs m'ho quedarem aquí esperant perquè no està. Mar! Hombre, Perdona. No et preocupes. Que havia sortit un rato de casa. Fa fresca, m'espero. Sí, no? Passa. Has Passa estat que no ho he vist tu? mai, això. Home, pues, No. Adelante. A veure. Ojo, no m'entrompesse. Sí. Pues Bueno, aquí espera't, abans d'entrar, Ai, va. que t'he de fer les 10 preguntes ràpides. Estàs preparada o no? Vinga, va, Vinga. espera, això és claus. Blanc o negre? Negre, Cafè o cervesa? cervesa, Ràdio o diari? ràdio. A veure, Què és això? Controlar o confiar? confiar, Ràpid o lent? ràpid, Digital o en paper? en paper, Temps o diners? temps, Amunt o avall? avall, Carrer, amunt com també. Està bé. carrer o oficina? Carrer, Territori o internacional? territori. Anem-ho cap a Vinga. dins. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Com estàs? Nerviosa, nerviosa. Sempre se comença així i Ai, després sí. dius, ai, ja s'ha acabat? Ja, és veritat. Bueno, ho anirem passarà veient ràpid. sobre la marxa. A veure, Neus, tu ets periodista de professió. sí? Als acabants de la carrera te vas juntar en dos persones. A una la coneixen perquè l'hem entrevistat aquí en este podcast, que és Ana Zaera, i en Robert Roig. Vau fer una idea aquí, Sí. i vau intentar muntar el que ara és Surt de Casa. Sí. I és d'aquestes coses rares, perquè no ens coneixíem, encara que la gent se pugui pensar que érem amics. No vos coneixíeu? No. Com és això? Conta-mos-ho. És que és curiós, bueno, quan recordes, no? En Anna mos vam conèixer a la carrera, tot i que ella és de Santa Bàrbara, soc de Roquetes, però no mos coneixíem de Ciutats res. germanes. Més en Sant Gregori de Patró Comú, que Ah! això també mos va unir molt. I després Robert és de Roquetes, però no mos coneixíem tampoc perquè és una mica més gran, i després tenim un munt d'amics en comú. Una vegada et coneixes, allò que comencen a aparèixer un munt d'amistats en comú, però en aquell moment no mos coneixíem. I, bueno, casualitats, doncs en Anna mos fem amigues a la carrera, en Robert coincidim sortint de festa, en realitat, va ser a un bar típic de Tortosa, allò que xarres i no sé què. Allí se fan les millors idees. I en esta idea, bueno, i a partir d'allí pues, se va començar a crear una mica la idea en el meu cas tenia molt clar que volia tornar a les Terres de l'Ebre, després d'estar estudiant la carrera i treballant a Barcelona i tal, i allò que vas pensant, bueno, però tornes i què faràs allí, no? I bueno, doncs va ser com, home, doncs podríem fer
com un time-out, que per exemple jo havia estat un temps treballant a time-out, doncs com un time-out però a Terres de l'Ebre, no sé què. I allò que, doncs sí, i com els dos se van sumar de seguida, vull dir, els hi va encantar la idea, llavors va dir, vale, doncs vinga, doncs... I allí, d'esta manera tan natural, vam començar a trobar el pis de Robert, en aquell cas a Barcelona, i a donar-li forma al que seria després Surt de casa. Sí, sí. Surt de casa és el primer mitjà digital que parla íntegrament de cultura a les Terres de l'Ebre. Vull dir que el que creàveu en aquell moment no era una cosa... Sí, no existia i no hi havia cap mitjà digital, només digital, perquè, clar, parlem del 2010. El 2010, que jo el veig molt com si fes poc, però realment han passat uns anys. O sigui, abans hi havia els mitjans, doncs està la ràdio, la tele, els diaris, però eren analògics, o sigui, no tenien la part web. I com a molt va començar llavors a tindre les parts web dels mitjans, però un mitjà que només fos web, encara no hi havia cap. Després va sortir a Guaita, després ja van sortir més mitjans, però de cultural i com a comunicació va ser el primer, podríem dir. Te projectaves fent això quan pensaves acabaré la carrera i... Jo crec que no, perquè jo en tema de digital, online, internet i tot, quan vaig començar la carrera, no era una cosa que em cridés l'atenció, ni molt menys. Però sí que després, a mesura de les feines que vaig anar tenint i totes, al final estaven totes relacionades o en cultura o eren mitjans digitals. I d'alguna manera, també d'una manera... Jo sempre dic que ha sigut tot com un camí molt natural, perquè tot m'ha portat al final a fer això, que a més també quan ho vam començar va ser com a... En aquella edat era en plan, bueno, si funciona, doncs superguai, perquè era una feina molt xula, no? Al final era difondre les coses que hi havia, que passaven, l'activitat cultural del lloc on vivies, i si no funcionava, tampoc, doncs bueno, no passava res, no? Era el moment també d'equivocar-se si passava. I això et donava molta tranquil·litat, poca pressió a l'hora d'engegar un projecte, no? Que a vegades és com a, tot se fa una muntanya. I de moment encara estem aquí. Claro, perquè esta és l'altra. Ha tingut molt bona acollida i molt d'èxit. Vull dir, 15 anys de Surt de casa, 9 edicions territorials, ara en una mica de perspectiva dius, ostres, vam començar pensant a veure què passaria només en acabar de la carrera, però això ha tingut una repercussió aquí al territori. Sí, la veritat és que tampoc no ho pensàvem, no?, el que passaria. Vull dir, i nosaltres vam començar a Surt de casa, sempre ho diem, en explicar el que passava a les Terres de l'Ebre. El nostre primer era Surt de... El nom sí que vam ficar Ebre Oci o Ebre Cultura o no sé què. Això sí que vam dir... El nom d'Ebre no ho fiquem al nom, sí que al subtítol sí, no? Sabràs què fer a les Terres de l'Ebre, que era com va començar. I sí que ho vam dir així de broma, en el seu moment vam dir, hosti, t'imagines que Surt de casa està a més llocs, però allò que ho dius sense pensar que realment podia ser. I sí, i al final, també per casualitats d'una manera molt natural, va començar a vindre altra gent que més o menys està en situació, periodistes joves o gent que es dedica al món de la cultura d'altres zones. Va començar la zona del Penedès, justament va ser la primera edició que després de Surt de casa, després de Terres de l'Ebre va néixer. En la idea d'això també van dir, ostres, que en aquesta zona també fan moltes coses, però no hi ha un lloc on se difonguen i tal. I què podem fer? I llavors, podem fer una edició que es deia Surt de casa Penedès. I en aquesta idea van començar a créixer, a sortir com germanets de Surt de casa Ebre, i durant uns anys, després tot això s'ha anat internament reorganitzant, perquè primer es va començar d'una manera, després s'ha anat reestructurant el funcionament intern del mitjà, però sí, vull dir, hi ha una època que cada any potser ne sortien una o dues edicions més de Surt de casa. Com rovellons, eh? Sí. Vam aprendre molt, això sí. És que això t'anava a dir, a vegades si te contesten, que en esta pressa que portem a vegades, no?, de saber on ens portaran les coses, moltes vegades, en les capacitats que tenim al moment que emprenem alguna cosa, no som conscients, d'on ens portarà, i potser si ens ho contesten, ens abrumaria tant que allò seria com... No, quedem-nos com estem. Jo no vull continuar en això. Sí. Sempre diem, en Anna moltes vegades sempre ho diem, perquè anàvem nosaltres normalment les dos, quan anàvem a trobar-nos en els nous equips o el que sigui, sempre diem, és com si haguéssim fet un munt de màsters, que nosaltres vam fer periodisme, no vam fer ni empresarials ni res de muntar una empresa, no? Al final érem periodistes, vam pensar un projecte i el vam intentar fer funcionar.
I, clar, hem après molt, ens hem equivocat també molt, no? Però és la manera d'aprendre. És que és la manera d'aprendre, exactament. I moltes coses que en aquell moment dius, això ara no ens ha funcionat, i ara què fem, no? Bueno, doncs, sentit comú i no voler-te estressar més del compte i que no s'acaba el món. També és una de les frases que també dius, bueno, doncs no passa res, no s'acaba el món, mirem com ho podem arreglar i com podem tirar avant, i bueno, això és un camí de constantment anar aprenent. I que a vegades això de no s'acaba el món en projectes personals, no? Que impliquen tant, o sigui, no és només la nostra professió, també és la nostra vocació i hi ha molt de nosaltres allí. És bastant important com recordar-nos de, bueno, baixar una miqueta... Tranquil·litat. Sí, perquè hi ha moments que et pots agobiar molt, no? Perquè al final invertixes la teua vida, al final és com un fill, este projecte és com un fill, no? Per als que formem part d'ell. I, clar, té una implicació molt personal i moltes hores i molta energia. Però també això al final és el que li dona també sentit a la faena i el que li dona sentit també al teu dia a dia, aixecar-te, el fet d'aixecar-te i anar a treballar en ganes, hosti, és que això no ho pot dir tothom i crec que això és una satisfacció molt gran, és un privilegi. Sí. Surt de casa no és només un projecte, també és una cooperativa i, per tant, intrínsecament aquí hi ha valors socials, hi ha connexions, hi ha xarxa. Com expliques una miqueta això? Comença a Surt de casa com a mitjà, o sigui, sí que només comencem com a mitjà digital i sí que és veritat que comencen a sortir com altres necessitats o altres projectes que volem fer i el fet de convertir-nos en cooperativa, que ens vam convertir el 2016, o sigui, quan comencem no érem cooperativa encara, el 2016 sí, i el fet de fer-nos cooperativa ens facilita poder fer altres projectes, tots sempre vinculats en comunicació i cultura, que són com una mica les branques que ens agraden i que al final el que més o menys sabem fer. I això ens porta a fer altres projectes, a participar a col·laborar, no sé, aquesta idea de col·laboració, de cooperar, d'una mica que la teva feina aporta alguna cosa al territori on estàs, que és com una voluntat que des que va començar a Surt de casa ja naix, en aquesta idea de retornar d'alguna manera tot el que havíem estudiat, tot el que havíem après a la carrera, a les feines i tal, tornar aquí i d'alguna manera retornar-ho i aportar per a millorar el puesto d'on veníem, que ve una miqueta... I tot al final va lligat, el retorn social, el retorn al territori, intentar aportar que la teva feina intenta fer millor una miqueta el món on vivim. És difícil, però almenys intentar-ho és important. Posar el nostre granet d'arena. Sí, això és guai. Almenys te motiva, és com un valor afegit a la feina que fas. No està buit, no? No està buit, exacte. Va complet d'algo. Tant Surt de casa com tu teniu molt de vincle territorial. Després de 15 anys d'aquest projecte, com creus que ha canviat el panorama aquí a les Terres de l'Ebre? Home, jo una de les coses que sempre perquè en els últims anys, per exemple, a nivell cultural o a nivell... No, vull dir, hi ha hagut una efervescència que s'ha notat, no? O sigui que, oi, és que en 10 anys s'han fet moltes coses. L'altre dia pensava una mica també, pensar en l'entrevista... Que xulo sentir-ho també, no? M'incloc aquí, però és veritat, no? A vegades ho notes, però dius, clar, jo potser fa 2 dies que estic aquí, però no, se veu. Se veu, i que a més, vull dir, abans també passaven moltes coses, que passa que també penso que s'ha donat també més a l'hora com se comuniquen les coses, perquè abans no es comunicava tant com ara. També, evidentment, les xarxes socials, internet, això ha sigut un boom que ha propiciat molt a que la gent conegui el que es fa. Perquè no, és que abans no es fessin. O sigui, una mica el problema era que se feien, però la gent no se n'enterava. No, ara se'n fan més, però és que a més se comuniquen també millor. I, clar, és que comunicar-ho al final és fer visible les coses que passen. Si no ho comuniques, no existeixen. I per això també és guai poder aportar això, aportar comunicació, visibilitzar tot el que passa, perquè realment, i sí que, o sigui, a banda de comunicar-ho, jo crec que també això fa que la gent vegi que passen coses i tens més ganes de crear més coses. Demostrar-ho, clar. I és com una roda, no? I això és molt guai, o sigui, realment en els últims anys, aquí a Terres de l'Ebre, vull dir, és això, una efervescència de propostes, de moviment, de dir també, ei, estem aquí, fem coses molt xules i també
És aquesta cosa entre l'orgull i la crítica, no? Nosaltres sabem lo nostre, però estem aquí i també fem coses de valor. Ja, si algú vol vindre a conèixer, doncs ja es mourà. Vull dir, al final també ens movem tots, no? I passen coses a tot Catalunya, o sigui, que també és una cosa que també passa a tres nivells, a tres territoris. I que nosaltres hem entès molt que nosaltres ens movem, no? Ens hem de moure per estudiar, ens hem de moure per a consumir cultura, però sí. Que també poden moure's aquí. I tant, sí. Sí, és que això és una mica, se lliga una mica al tema de l'autoestima, no? Que es parla moltes vegades, és que ens falta autoestima. Jo en això sempre he sigut molt escèptica, o sigui, jo crec que no és que ens falti autoestima, al final, i no cal repetir-ho tantes vegades, jo crec que al final és a dir, no, o sigui, jo crec que vivim al millor territori del planeta, ho tenim tot, i per tant és com un orgull i una satisfacció de dir, bueno, ja estem bé aquí, tenim un munt de coses, ho tenim tot i ja està, no cal demostrar res, vull dir, fem i disfrutem-ho i fem-ho el millor que poguéssim, però no cal dir, és que ens hem de creure, ja ens ho creiem, bueno, jo m'ho crec molt. Aquesta cosa arreglada, no? Bueno, fem des d'aquí en aquesta tranquil·litat. I ho fem molt bé. Ho fem molt bé, claro que sí. No, jo crec que sí. Jo també ho penso, si no, no estaria aquí. A banda de Surt de Casa, què tens ara entre mans de projectes? Què hi ha més? Home, com a cooperativa, és el que deia, tenim el projecte de La Rara, que és una revista que ara estem treballant en el quart número, que se materialitza en una revista anual, que cada any va d'una temàtica, però és més que una revista, perquè no és la típica revista que dius, ai, jo què sé, la vas a impremta i són tot... No, o sigui, és una revista molt manual, molt artística, que a més compta amb molta comunitat, sobretot de projectes contemporanis però vinculats en zones rurals, i aquesta part més contemporània, que potser Surt de Casa, no té tant, perquè al final Surt de Casa també és com més mainstream, li podríem dir, o més àmplia, un públic més ampli. I després fem moltes coses també en tema de comunicació, de cultura, de difusió, de cooperació. També el fet també del tema de l'economia social també és al ser cooperativa també tenim és un motor que també ens agrada ser i donar a conèixer que hi ha manera de fer projectes en aquest tipus de valors, d'aquest tipus de retorns. I no sé, la veritat és que estem, jo crec, en un moment que Surt de Casa ens agrada col·laborar en tots els projectes que vagin sortint, en els que poguéssim sumar per a ficar el nostre petit granet d'arena per a fer projectes xulos que n'hi ha moltíssims. Crec que ha quedat bastant clar, com ho has dit abans, que vivim al millor lloc del món. Sí, total. Però jo vull saber, sempre ho has pensat, això? O quan te'n vas anar a estudiar vas pensar, no, jo no tornaré aquí? No. No, eh? Jo crec que sí que sempre havia pensat que tornaria. A veure, no ho sé, potser en aquell moment que tens moltes ganes de marxar, doncs sí, clar, tens ganes de marxar i de viure a Barcelona i de conèixer món i de viatjar, el que sigui. Però sí que sempre he tingut... Jo soc molt familiar, per exemple, m'agraden molt els diners familiars, trobar-me, soc d'una família gran, llavors totes aquestes coses sempre m'han agradat. I jo crec que sí que sempre que pensava que tornaria. Sí, estar a prop de mons pares, de la família, quan m'imaginava crear una família, també me la imaginava aquí, no m'imaginava els xiquets pel metro, saps? Era pensant en sèrio, els parcs aquells enmig de carrers, d'autobús, això, que s'hagués passat, no passa, o sigui, al final t'adaptes i ja està, no hagués passat res, però si podia evitar això, de dir, hosti, aquesta qualitat de vida, poder oferir o tindre aquesta qualitat de vida tenint-la aquí, home, és que, claro, és que, el que deia, és un regalo, no?, poder tindre compte en això. I al final, no sé si parlo per tu, però també és una manera, és una identitat, també. És algo que mos defineix. No sé si mos connecta, no sé si dic mos connecta o mos defineix d'alguna manera. Esta arrel, lo projectar-se, tindre una família i no imaginar-se un metro, és algo que està molt en sintonia, no?, del puesto que t'has criat. Hi ha gent que, fuera, no? Sí. Bueno, no sé, jo és que quan m'imaginava ho tenia... No, o sigui, era en plan...
me se feia molt costa amunt, o sigui, pensava que aquí... I ara quan torno a Barcelona, fa poc que vaig tornar, per a un dia, anar a un festival i vaig tornar, de veritat, va ser com a... És que se perd tant de temps, el valor del temps, el que una hora aquí te pot condir. Allí és que no has fet res, no has arribat al puesto encara. Hòstia, el valor del temps és... que al final és el que tenim, és el més preuat que tenim, és el temps, i en què utilitzes el temps. I a Barcelona se'n perd molt de temps. I que ja hi ha massa gent. Se nota molt la diferència. Ara nombraves lo de la família. Durant estos 15 anys, més enllà de surt de casa, també has sigut mare, de 4 fills. Sí. Com has gestionat aquestes 2 vides? Bueno, home, ha sigut complicat. És complicat perquè al final ser mare te canvia en tots els aspectes com a persona i és un canvi fort a qualsevol persona i comences en jo què sé, la conciliació, al final també el fet de ser cooperativa, de ser autònoms, això també facilita molt el tema de conciliar la feina en la criança. Això també te dona molta més flexibilitat, no tens un horari superrígid, al final tot això també t'ho adaptes una mica al que necessites. Sí que és veritat que conforme em van naixent més, jo me'n recordo al principi que no tenia horaris i treballava fins que me'n cansava, perquè al final involucres, fas feina les hores que siguen i no hi ha ningú que et digui que necessito que tal. A la mesura que vas tenint fills, ja al final te marquen els horaris i les prioritats. Llavors dius, ara potser sí que a aquesta hora ja hauria d'acabar de treballar perquè, saps? Vull dir... Clar, no haver treballat en un format convencional de feina... Propiciar, sí. En això ajuda molt, és veritat. O que hagués d'anar a la tutoria de la professora o que no sé quantos i pots anar sense tindre que demanar permís de sortir a la feina o jo què sé. O s'ha ficat malalt el xiquet, doncs aquell dia faig de treball. Saps? Vull dir, en aquest sentit, això ajuda molt a poder-ho conciliar. Dintre també de territoris rurals s'entén que hi ha més proximitat i que potser hi ha més xarxa per apoyar una mica... Això és cert? Bueno, sí, a veure, també compta molt, al final, si tens família a prop o no, que al final també són el recolzament, el suport més gran que tens quan tens fills i necessites a vegades i tindre família a prop, gent que pugues deixar el xiquet en un moment o el que sigui, Sento com que hi ha una mica aquesta idea de al poble és més fàcil tindre família, no? És una mica aquesta frase subyacente que hi ha. Potser per aquest tipus de vida més tranquil·la. També suposo que, també el preu de vida, no? O sigui, també a una ciutat tot és molt més car, i aquí potser és més barat tot, també. Això no vol dir que sigui molt barat, però més que a una ciutat, jo què sé, lloguers, transports, coles, m'imagino que les despeses que tu tens si vols crear una família a Barcelona o una ciutat més gran és més que aquí, i això sí que entenc que suposo que facilita també que tot sigui una miqueta més portador. I en general, creus que la conciliació, quan mires a les persones al teu voltant, com veus aquest tema? Perquè tu, la teua configuració, tot i que en 4 fills no ha digut ser fàcil, has pogut muntar les teues peces per a que això funcionés. Sí. Bueno, aquí també és clau la parella que tingues, el company o companya de vida que tingues en qui muntes aquest projecte en comú, com és els fills, no? Vull dir, aquí també no és una cosa on l'has de fer tu sola, vull dir, és molt important també que s'entengui que és un projecte compartit, projecte, si parlen de fills com si fos el primer, però són un projecte de vida, no? Sí, també ho són. I vull dir, és molt important també això, la persona que tens al costat, que entengui que és una responsabilitat compartida i, per tant, tant un per l'altre, intentant facilitar que tot això sigui equilibrat i que funcioni, que no t'haguis de carregar, que ja ens carreguem prou, en tot. Vull dir que això també és essencial, vull dir, això també és molt important, perquè sí que veus a vegades casos que no és així i, clar, llavors,
no pot funcionar de cap manera. Esta culpa Ui, de mare, no? Això és lo Jo crec pitjor. que en realitat és culpa de dona i ja entre totes les esferes, no? Si fas, si no fas, si et permets, si no et permets, no? Sempre està allí. sí. Com ha sigut això per a La tu? culpa jo la porto molt mal. I me l'he treballat molt, penso, crec que en això faig un exercici diari de com gestionar la culpa, però és molt dura, és molt dura la culpa, perquè en tot, o sigui, per què fas tal cosa, per què no la fas, per què la fas d'esta manera, per què no la fas d'esta altra. És molt difícil perquè ho has de tindre molt clar, no? I fer la reflexió interna i dir això ho faig perquè així, ho veig així, ho entenc així, ho veuré així i t'aguantes ferma en aquella manera d'entendre-ho o te ve i te menja. La culpa és molt xunga. És que, ja et dic, molt xunga. És molt xunga. I ja et dic que quan ets mare, jo crec que, o sigui, ja com a dona, ja la tenim interioritzada. I més crec les persones, més, no ho sé, tinc aquesta intuïció, que tenim un impuls molt gran cap a les nostres professions i que també volem canalitzar molta energia i molt de temps allí, perquè al final, si tu no t'interessa res més, o poques coses, o tens hobbies puntuals, crec que pots navegar-ho millor que si tu vols, no? Tens aquest xorro d'impuls per a fer alguna cosa. Sí, clar, això depèn, clar, hi haurà dones que ho portaran millor, perquè és això, no? I també depèn de les inquietuds que tu tingues o de les necessitats que tu tingues com a persona. Clar, jo en això sempre sí que sempre he pensat i he intentat reivindicar que no soc només mare, no? Moltes vegades, en plan, soc moltes coses, entre elles soc dona, soc parella, soc amiga, soc periodista, i soc mare també. O sigui, no només el moment que et converteixes en mare, ja està. O sigui, ets mare, ja està, tot l'altre ja passa en segon plano. Evidentment hi ha una prioritat, i seran sempre el primer, però la teua vida no ets només això. Que Neus no és només mare. No soc només mare, és que... I que mare, et dic, clar, potser és de les coses més importants que he fet a la vida, segurament, evidentment, però no només soc això, és que no podria, jo almenys no podria només sentir que soc mare, o sigui, me faltarien moltes coses, moltes facetes personals que també tinc ganes d'explorar i de viure i de conèixer, no? I penso que sí que hi haurà dones que potser potser ja existeixen, dones que el seu objectiu a la vida és tindre una faena tranquil·leta, bé, que no li porti mal al cap, i dedicar-se a la criança, i que això els fa feliç. Me sembla superbé, i envejable, vull dir que si estan tranquil·les i tal, doncs mira, menys problemes segurament tindran. Jo no sóc així. Llavors, i per això és més difícil segurament llavors gestionar tot el que... I al final el que defensa el feminisme és que qui vulgui tindre aquesta possibilitat, qui no vulgui quedar-se en allò, qui s'hi quede, fantàstic, i qui vulgui experimentar una altra cosa, que ho pugui fer. Que ho pugui fer també. Les polítiques públiques de conciliació familiar, com estan? Clar, és que suposo que no molt bé. Clar, el meu cas és que, clar, jo suposo que és això, el fet de ser cooperativa te dona, en aquest sentit, molta llibertat i molta... Al final sí que ho has de parlar amb tots els socis, però... Com que no impacta tant la teua realitat. No, tens com més marge de... Al final t'adaptes una miqueta a cada necessitat o a cada persona perquè, el centre és la persona, no només és la faena en el món de l'economia social, i per tant això és molt important. Al final el que intentes és que les persones estiguen bé per a després poder treballar bé i que tot funcioni d'una altra manera, ficar el foc a un altre lloc. Què t'hagués agradat saber abans de ser mare? I què t'agradaria compartir també amb la gent? Abans de ser mare, què m'hagués agradat saber?
Bueno, doncs, no sé, com a anecdòtic que els xiquets cauen sempre i no passa res. Tots els pares que tinguen xiquets no passa res si els hi cauen. No sé, doncs que no tindré tanta pressió, no? De pensar que totes ho fem el millor que podem i que tot està bé, que al final l'important és estar present i que si no van aconjuntats no passa res, no sé, vull dir... Com una mica el que parlàvem de surt de casa al principi, no? Que també te pots equivocar i pots rectificar. I t'equivocaràs. I és que a més t'equivocaràs moltes vegades, perquè no hi ha una mare perfecta, o no vull dir, traure't com estos estereotips que ens han marcat tant i ens han venut tant, de dir que no projectar-nos així, intentar viure tot com més des de la calma i des de la naturalitat. Sí, no sé jo ara si recomanaria tindre fills per això, també t'ho dic. Meu apunto, vale? Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Neus, per acabar, unes preguntetes finals, vale? Vale. Un objecte que t'emportes a totes les mudances. Això el porto aquí tot, que és lo diari. Te ho has preparat? Esta la portava preparada. Un diari personal. Molt aconjuntat? Sí, la veritat és que n'he fet expressament. Però sí, saps el típic que et regalen a la comunió? Abans, ara no sé si ja, clar, això ja ha canviat. Però abans és el mateix de la comunió? No, perquè des de llavors, però va ser el primer, el típic que te regalen, doncs des de llavors, no escric cada dia, claro, però sí que sempre m'ha acompanyat un diari personal, sempre. Anys que he escrit més, altres anys que he escrit... Almenys sempre escric el dia abans del meu cumpleaños i el dia abans que s'acabi l'any. Són com dos dates, perquè jo soc molt reflexiva, llavors faig com la valoració de l'últim any. En això sí que... I m'ajuda molt un diari. O sigui, a mi em costa molt explicar, encara que potser ara no ho sembla, però a mi em costa molt coses personals o coses així més emocionals, me costa molt expressar-me. I el diari sempre ha sigut com un refugi per a explicar, per a parlar de mi a mi, perquè al final parlo en mi, i això sempre, allà on vaig sempre porto un... Este no, perquè este ja l'he acabat, ara tinc un altre, però sí, sempre tinc un diari que m'emporto. Si vaig a la teua tauleta de nit, què trobaré? El diari, que sempre he guardat allí, i llibres que no llegeixo mai, perquè se me van allí acumulant, no tinc mai temps de llegir. A la que en trobo un que m'enganxa, doncs llavors aquell d'allò, però... Se queda con nosaltres. Sí, però llavors els altres, doncs això els vaig acumulant. I la llumeta de nit, i les ulleres. Clar, jo porto lentilles, llavors jo el primer que faig en aixecar-me és ficar les ulleres, a l'hora de dormir el primer que faig és ja les ulleres. O sigui que aquestes coses sempre bàsiques. 3 paraules que et definisquen. Uf, mare. Optimista, això sí que sempre. Sociable, m'agrada molt estar amb gent, això també. I... Mira, aquesta l'hagués pogut portar preparada, que és de les que sempre... No, ha de ser espontani. Ha de ser espontani. I empàtica. Sí, sempre m'agrada ficar-me al puesto dels altres. No, ho canvio per relativista. Vale. Més o menys és el mateix, però sí. Tot és relatiu. O sigui, sempre he pensat, no hi ha blancs i negres, tot és relatiu, depèn de com... de molts de factors, no? Llavors, me costa molt, hi ha poques coses que tingui les coses en plan, això és així, ha de ser així, en poques coses... O sigui, en coses molt òbvies, no? Però sí, m'agrada pensar que tot és bastant relatiu a la vida. Què fas quan ningú te veu? Mirar el mòbil. Però això no, també m'agrada! És guilty pleasure. Molt bé, I el teu pla ideal de cap de setmana? Segurament seria un cap de setmana a una caseta, així, sense tele, sense... Els mòbils, en aquests casos, llavors els deixo bastant apartats. I m'agrada, sobretot, no tindre hora. O sigui, en plan, una caseta que pugues quedar a dormir, no? I allí ja començar el dia, en el vermut, dinar, la sobremesa, després... Que no hi ha hora que es faci de dia, o sigui, xerrant, ballant, menjant. Si li poguessis dir alguna cosa a la Neus de 10 anys, què li diries?
que cregués més en ella i no tingués tantes inseguretats, no tants prejudicis, o tant... que cregués més en ella, no tingués tantes temors o que... Sí, les inseguretats són xungues també en les dones, moltes. Doncs això, intentar no pensar tant en lo... i pensar més en lo que valem i no tant en lo que no... Pa'lante. Sí. Un lloc preferit de les Terres de l'Ebre? No sé, el delta de l'Ebre, diria, una caseta al delta. Sí. Una caseta, eh? Una caseta. Tu ja visualitzes? No la sé arrossar, una caseta entre arrossars. Una caseta. Bueno, tot és projectar. Sí. Neus, moltíssimes gràcies pel temps compartit. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Ja ho heu vist, adaptar-se o morir. Vale? Vos escoltem, ja sabeu, som tot orelles, sé que vos sentiu identificades en tot el que parlem, perquè a mi m'arriben coses, vale? I vos veig al pròxim episodi de què? De Varietés a les cantonades. Ai, que guai. Molt bé. Sí, jo... Bueno, vaya ovació.